conèixer la riquesa de la cuina catalana de primera mà. Aquest és un formatge de cabra, el Garrotxa, que és de formatgeria Rovira, que és una formatgeria molt jove, molt jove. Té uns tocs com cítrics, que per exemple ens combinarà amb un vi blanc molt afruitadet. És un dels aliments que es troba en el Museu Gastronòmic, un nou espai a la ciutat situat a l'Eixample que vol divulgar la gastronomia catalana. A través d'un recorregut pels productes més emblemàtics del territori, es pot descobrir els orígens dels ingredients o la seva història. La informació que trobem de cada un dels productes ve des d'alguna informació nutricional, les festes que s'associen al consum d'aquest producte o simplement mètodes de presentació d'aquest producte, de cocció, de presentació i també d'elaboració. Amb només 2 mesos de vida, aquesta iniciativa dona especial atenció als productors petits i aposta per la proximitat, tot i que també inclou algunes grans marques. Des de melmelades, com aquesta, fins a fruits secs i passant per anxoves de l'Escala. L'espai proposa un recorregut per als 15 ambients dedicats a cada producte i on no hi falta un dels més coneguts, el vi, on s'hi pot trobar una selecció acurada de cada denominació d'origen que hi ha a Catalunya. Creiem que és part de la cultura superimportant a nivell català. Transmet un paisatge, transmet la cultura d'una gent i un caràcter fins i tot. En aquest museu s'hi poden adquirir al moment tots els productes exposats. A més, l'oferta es complementa amb un calendari d'activitats i degustacions. Un recorregut que es converteix també en una experiència pels sentits.